estem en el barri de Russafa, és un barri alternatiu, molt guai, molt xic, molt vip i molt eco. Nosaltres érem tres xiques que ens quedàvem en atur, en 40 i escaig anys, i és difícil ser dona en una edat de trobar, començar a buscar feina. Vinga, doncs anem a fer-ho, perquè sí que aixirà bé, perquè és una forma de vendre els productes que no està vist, i vam formar una cooperativa de treball associat. I el que teníem en el cap era fer una formulació de gel, de xampú, de sabó per a les mans, de crema hidratant a granel. Jo sóc Gemma Culebras i sóc de Cullera, encara que ja fa molts anys que visc en València perquè treballo així, però això no vol dir que no vaig a Cullera, perquè vaig quasi tots els caps de setmana a veure a ma mare i a la meva germana major. La clientela és del voltant, del barri en tenim molta, i estrangers també tenim un fum. Em sap mal dir-ho, però estan un poc més conscienciats que nosaltres. Del boca a boca, o també les comandes, perquè portem comandes a domicili. Quan ja portem un any, doncs ja ens van coneixent. Així n'hi ha molta gent major. I també ve el seu potet, perquè a ells els és més rentable doncs, comprar el que va gastar una setmana o 15 dies. El reciclatge és per a l'últim. Sí que es deu de reciclar, però si pots reutilitzar o reparar és el principal, és el que n'hi ha que fer. Perquè els envasos de plàstic que venen en qualsevol súper que tu agarres de l'estant, és bo. Ese plàstic te pot durar, si no tota la vida, pues una cafra d'anys. O sea, es gasta i val fem. Apegarà un moment que no podem fer res, perquè la naturalesa va per una banda i nosaltres anem per una altra, i estem separats de tal forma que és que no ens tornarem a ajuntar. No sé què tenim que fer perquè la gent se consciencia. I al final dius, no, tinc que fer algo per a poder reduir este consum. Baixar en la teua bolsa de cotó o el que tingues a comprar. Tenim que anar poquet a poquet, conscienciant-nos que aquesta bolsa que tens en casa plena de plàstic, cada dia el tens que reduir. A vegades és difícil, però jo penso que si ens organitzem un poc, sí que es podria fer.